bona tarda a tothom. Si us sembla, comencem amb aquesta presentació d'aquesta publicació, la renaturalització de la ciutat. Quan el 2016 Nacions Unides ens posa i ens planteja un full de ruta que hem de seguir els urbanistes, que hem de seguir a l'hora de fer les nostres ciutats, doncs ens planteja i ens diu, escolteu, aquestes ciutats que esteu construint, aquestes ciutats que esteu dissenyant d'aquesta forma com ho estàveu fent fins ara, doncs potser no responen al que haurien de ser les ciutats. Aquest llibre surt una mica d'aquesta voluntat, d'una voluntat de la gent que estem al peu del canó, projectant les ciutats i dissenyant-les, de veure que realment ens faltaven eines per poder fer, per poder millorar la qualitat de vida i no empitjorar-la. Són eines que ens poden ajudar a tindre més superfícies de verd urbà, però no necessàriament amb un cost per manteniment de metre quadrat més elevat. La naturalització dels espais urbans té aquesta triple dimensió, no? La dimensió de la interacció social, certament, no? D'afavorir la interacció, de canvi climàtic, de lluita i mitigació contra el canvi climàtic, evidentment, i la tercera, inqüestionable, sobre la millora de la salut de les persones. No? Salut que jo posaria en dos plans, salut física, però també salut mental. Renaturalitzar, al fons, vol dir deixar que la natura, a part, deixar que la natura faci el seu curs. Fem recerca, busquem informació, inventarem, mirem i coneixem, i a partir d'aquí podem prendre decisions i sabrem si estem anant bé o no estem anant bé. El dia a dia hem d'agafar les oportunitats que tenim, transformar-les per fer-les venir cap allà on a nosaltres ens interessa i sobretot explicar-nos moltíssim.